Bon dia des de Porter Puymorens. Estem a 15 de gener de 2022 i avui venim a descobrir com són els clients d'aquí de Porter, d'on venen i per què han escollit aquesta estació. Vinga, al final del vídeo ens tornem a veure. Fins ara! Cristina Forcada. Pedro García. De Barcelona. De Sant Feliu de Llobregat. Bueno, vam estar barrejant diverses opcions i finalment hem decidit per aquesta. Bueno, jo fa anys que no esquio, eh? Vull dir, jo des dels 18 que no esquio, per això estic una mica així. Però ella... Bueno, jo no hagués vingut avui, feia temps que no venia. Sí, però un altre cap de setmana segur. Lydie et Gilbert Guillem, de Toulouse. Parce que c'est une station familiale où on se sent bien. Il y a du soleil, il y a de la bonne neige et puis il n'y a pas trop de monde. Voilà. Albert Guillem Ullés, de Molins de Rei, prop de Barcelona. Bueno, perquè a part de que ens agrada molt, és la que tenim més a prop de casa. Tenim aquí un apartament a Oceja. I bueno, sempre, és la que té més neu, normalment, o sigui que venim bastant, sí, és la que venim més. Sí, som quatre amics. Sí, és la que venim més, normalment 3-4 cops venim quan pugem. Teresa Viscós, de Barcelona. Perquè a Porter sempre fa fred, però com avui feia sol, hem dit és un bon dia per anar a Porter. I la neu segurament estarà millor perquè amb el sol pues, es despara menys. Depèn, és que l'any passat no vam esquiar cap dia per la pandèmia. L'any passat per la pandèmia, aquest any portem... 20 dies a l'any. Sí, unes 20 vegades. Anem, si no hi ha gaire gent, anem algun dia a la Molina i a la Masella i després per les neus catalanes. Anem bastant per aquí també, Angles, Font Romeu, aquí... Les vistes. Home, són espectaculars. Espectaculars les vistes, sí, sí, ens encanta. Guillem Ferrer, de Barcelona. No, ja he vingut un parell de dies. No, però sí, bastant... Últimament sí que és la que... Sí. La majoria de vegades és aquí Porter, sí. O aquí les vistes i la neu, i que no hi ha molta gent. Sol o... Bueno, no, amb amics o família, depèn del dia, sí. Karen Flores Gómez. Ricard Rubio. De Manresa. Doncs la veritat, per les pistes i per la neu que hem vist durant aquests dies que ha estat caient i tal, i perquè és un lloc on la gent no sol venir perquè és una pista molt petita, però la veritat està bastant bé. Bueno, per exemple, la temporada passada vaig esquiar un dia només, però aquesta em porto 8 o 9. És el primer cop que vinc aquí. Jo és el primer any que faig que és nou i que vinc a esquiar i tot, i porto doncs, uns 4-5 cops venint aquesta temporada. La bona neu. La bona neu que teniu aquí. Sí, sí. Quina sort. Izan García. I jo Judit Parrilla. De Barcelona. Bueno, doncs per provar una estació nova on no havíem estat mai i a veure què tal, ens havíem parlat molt bé. Som molt amples les pistes. Sí, no, hi ha, no està molt massificat, que és una cosa que s'agraeix també. Es pot esquiar força bé. Jordi Tarrega López, de Barcelona. Ja fa molts anys que venim amb el forfet de temporada perquè és una estació molt familiar, està molt bé pels nens i aprofitem perquè facin les classes aquí. A altres estacions la veritat és que no. Com els peques són petits, tenim més que suficient aquí a Porter Puymorens. Sí que temes de senderisme o algú d'aventura, quan no és temporada d'esquí sí que fem, però per esquiar venim aquí. My name is David. I come from Aveyron, near Rodez. Yes, it's my first time. I'm here for the week, for the weekend, and I come here because it's a little station, and I don't know how is it here, so I want to try. Because I already try for Romeu and Pas de la Case. And here I never try, so I want to try it this week, so I come here. Germán Barberán, de Castellgalí, del costat de Manresa. Perquè bueno, fa molts anys que esquiem aquí, ens agrada la neu perquè és cara nord i és molt freda la neu, és seca i ens agrada que és molt familiar l'estació aquesta. Comprem el forfet de dia. Perquè anem alternant amb altres estacions.
El meu nom és Ferran Moratón Espolo. Venim de Barcelona. Sí, vinc amb els dos amics i els pares d'un dels meus amics. Hem mirat la previsió de la neu, ficava que hi havia més neu que a Masella i que a... Quin era l'altre? I que a Les Angles, i hem vingut cap aquí. Hi havíem estat alguna vegada també. Bueno, jo el que m'està agradant més avui i l'última vegada que vaig estar és que hi ha poqueta gent, s'està tranquil i les pistes són llargues i no són molt difícils tampoc. Un parell o tres intentem. I sí, intentem mirar la neu, tot i això tenim algun lloc que ja ens agrada més, doncs perquè ens ho coneixem més, perquè hi hem anat altres vegades, perquè potser tenen, hi ha coses a prop que podem fer algun plan de part d'esquiar, però sí, sempre intentem mirar la neu també. Sí, jo em dic Joan Marc. I jo Francesc Balcells. De Barcelona. Tots dos de Barcelona. Molt bé. A mi el que m'agrada d'aquí de Portes, sobretot, és que és una pista alta, per tant, normalment hi ha força bona neu i bastant capa de neu. I també he de dir, com a punt en contra, trobo que és una estació normalment un pèl ventosa. Els dies que fa vent sí que és cert que aquí s'accentua bastant i com que avui era un dia sense vent, doncs també punt a favor de que no fa vent per venir aquí a Portes. Home, depèn. Jo ben bé 15, una cosa així, entre 15 i 20, jo crec. Sí, més o menys. Entre desembre, si el pont acompanya, fins a abril, finals de març, normalment aprofitem els caps de setmana bons. Sí, sí, realment variem, eh? Per si no, sí que sempre venia la mateixa, doncs es fa una mica avorrit, una mica monòtom. I bueno, variem per aquí, sobretot pel Pirineu francès, bueno, pel Pirineu del sud de França, nord de Catalunya. I venim bastant aquí a Portes, a Les Angles i Font Romeu. Sobretot, més o menys, ens movem per aquestes tres estacions. Sí, també per un tema preu, que les estacions franceses, la veritat és que estan bastant millor de preu que les catalanes. Sí, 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 jo crec que relació qualitat-preu està millor a França que a Catalunya o Andorra, també. Hola, em dic Xavi Puigé, de Manresa. Som una colleta d'amics que esquiem aquí, amb famílies, bueno, tots amb nens ja. Perquè estem aquí al càmping i fem forfait de temporada. Venim aquí bàsicament per la qualitat de la neu i pel preu. És una estació bastant econòmica i té molt bona neu, hi ha poca gent i és el que fa que vinguem aquí. Mireia Carreras, de Roda de Ter, perquè hem mirat la previsió de temps i tal com estava la neu i era de les millors estacions, tant de, bueno, de qualitat de neu com de quantitat. Pugem 6-7 cops, no anem variant. El que més, la qualitat de la neu i de les pistes, i el que menys, els telecadires. Bueno, sobretot el que hi ha a l'altra zona de l'estació d'esquí, que és de dues places, crec, que bueno, se'ns ha parat dos cops, molt lent, bàsicament això. Doncs bé, això és tot des de Portes de Puymorens, són quasi les 5 de la tarda, hora de plegar, i ja heu vist, la clientela és molt variada, colles d'amics, famílies, una miqueta de tot. Espero que us hagi agradat el vídeo. Fins la propera! Adeu!